Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per ser avui aquí en aquest acte de presentació del llibre 13 vides, infinites veus. És així, crec, un bon resum que el que vol explicar aquest llibre que ara editem és justament el testimoni. Potser quan es va concebre el llibre no era la vocació d'acabar sent el testimoni en bona mesura de la feina que durant molts anys ja ha fet l'escola de la Model, però la casualitat o les circumstàncies sí que han fet que al final fos una magnífica coincidència que, coincidint amb el tancament de la Model, també es pugui presentar i publicar aquest llibre. En parlarem, i els que m'acompanyen avui aquí els coneixeu, el director general de Centres Penitenciaris, el director de l'Escola d'Adults Jacint Verdaguer, la directora general del Departament d'Ensenyament d'Educació Secundària i Batxillerat i el representant del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Per tant, el que faré ara és donar-li la paraula en el Xavier Aranda, el director de l'Escola d'Adults de la Model, perquè ens adreci unes paraules. Bon dia a tothom. Benvinguts a la presentació del llibre. Gràcies per acompanyar-nos. Volia començar agraint al conseller les seves paraules, la seva presència. Agrair també a la directora general, al director general, a Amán Calderó, i al Jesús Martínez, el cap de... El llegeixo perquè no me'n recordo mai. El cap de gestió, el responsable de l'àrea d'innovació i gestió de coneixement del centre d'estudis. Agrair-vos a tots la vostra participació i l'acompanyar-nos en aquest dia que per nosaltres, pels mestres concretament de la Model i pel que es pot veure per tota la gent que estem aquí avui plegats, doncs és un dia important. En primer lloc, crec que m'agradaria sobretot començar que avui és un dia sobretot per felicitar-nos. No? Jo crec que tots els que estem aquí ens han de felicitar. Primer de tot perquè ja el fet de poder presentar un llibre ja és un motiu important de celebració. Per tant, això, el moment que ens toca viure, i com a docents i educadors que sabem que el que costa, sobretot, és que es llegeixi i es llegeixi més, doncs ja el fet de presentar un llibre ja podem celebrar. Però, a més, el poder reunir a un volum de gent important quan és un llibre tan singular com aquest, jo penso que també és un altre motiu per celebrar-lo i celebrar-lo entre tots. Però, a més, m'agradaria poder destacar alguns aspectes que crec que fan d'aquesta publicació doncs, peculiar, singular. I així també us podeu una mica situar o apropar una mica al que serà aquesta lectura o aquesta proposta de lectura que us fem. El primer de tot és que estem parlant d'una publicació, com podeu veure, entre dos departaments o coordinada entre dos departaments i un tercer departament, annex del centre d'estudis. Per tant, això d'entrada... Ja és complexa, perquè com sabeu els que treballem dins de l'administració educativa, les qüestions d'organització, no, dins de diferents departaments, a vegades no és tan fàcil com ens agradaria o com volguéssim. Per tant, jo penso que és un pas important i és un pas a valorar. I és una porta que hem obert, per tant, a continuar treballant, penso jo, en aquesta línia, en un món tan necessari com és a les presons. Per tant, penso que és un aspecte a tenir en compte. Un altre aspecte a tenir en compte d'aquesta publicació és que l'eix transversal d'aquesta publicació és l'educació. Però, a més, l'educació al llarg de tota la vida. Les diferents etapes, no només, tot i que partim de l'educació dels nostres alumnes com a adults, que a vegades és la gran oblidada, l'educació d'adults, però en el moment de partir d'aquest moment de l'educació d'adults, també, com veureu a les històries de vida, hem hagut d'anar a moments de la infantesa per moltes vegades entendre el moment actual. Per tant, ja trobareu al llibre tot un conjunt de reflexions educatives. Segurament obren més o obrim més interrogants que solucions, perquè com ja sabeu no hi ha solucions completament encertades o veritats absolutes, però sí interrogants que puguin incitar el lector, remoure el lector i, en tot cas, fer repensar la nostra feina com a professionals de l'educació. En tercer lloc,
Un altre aspecte molt singular que sabeu tots, és perquè estem aquí, ara mateix, en aquest edifici, és que partim d'un medi penitenciari. Per tant, això podem pensar que ja, a priori, ja inclou també un grau de complexitat important. Per tant, ens interessen els interns en quant que aprenents, en quant que alumnes, i ens preocupa i ens ocupa la seva trajectòria educativa, la seva manera d'entendre l'educació i la seva prospecció en futurs ensenyaments o en futures contactes amb el món educatiu. Partim, per tant, del passat de l'alumne per entendre, com us deia abans, el seu moment actual, com s'enfronta actualment amb el moment educatiu que viu i, per què no, potser també per ajudar-lo a construir noves expectatives de futur a nivell educatiu. Un quart i últim aspecte que m'agradaria comentar és que ha sigut un llibre amb una participació molt nombrosa de persones i, a més, molt heterogènia. Us faig 5 cèntims d'alguns números perquè us situeu. 13 alumnes, que són els que donen el títol al llibre, 13 vides, 15 autors del Centre de Formació d'Adults Jacint Verdaguer, 6 col·laboradors externs experts en educació, 7 il·lustradors, una funcionària, una tècnica de vigilància i 6 alumnes, 6 interns, 2 editors d'imatge i de fotografia, 2 col·laboradors editorials del Centre d'Estudi del Departament de Justícia. Per tant, ja veieu que hi ha tot un entramat complex i nombrós que per posar en marxa tota aquesta maquinària ha calgut moltes hores de coordinació, molts esforços per tots i una gran implicació. Però ha sigut tot i totes les tasques necessàries per aconseguir el llibre que tenim ara. Segurament tots aquests factors que us acabo d'explicar han despertat una mica l'interès de tots vosaltres perquè esteu aquí ara acompanyant-nos en aquest moment, com us deia abans, tan important per tots nosaltres. Penso que és bon moment per aprofitar i demà encetar nous projectes, pensar que és interessant, perquè hi ha molta gent interessada en el món educatiu, el món penitenciari, i per tant afavorir noves recerques, nous projectes d'investigació, nous plantejaments en definitiva i noves reflexions educatives. Per últim i per acabar, destacar que comentar que aquest llibre té un altre valor afegit i que també és tant o més important com tots els altres que us he comentat. I és que aquest llibre té un factor humà i un moment de publicació que el fa únic. I és que ens ha servit per mostrar la nostra feina, la nostra trajectòria, la sensibilitat i el respecte vers l'aprenent i la implicació de tots nosaltres, dels docents del Centre de Formació d'Adults, vers l'ensenyament i també amb el centre, amb la institució. Aquest llibre, per tant, vol ser un reconeixement, i que és, a la feina feta durant molts anys per un col·lectiu implicat i viu, que som hem sigut els 18 mestres del Centre de Formació d'Adults Jacint Verdaguer. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Xavier, i sens dubte aquest llibre és un testimoni de tota aquesta feina feta i arriba en un moment simbòlic també molt, molt important i per tant és més oportú que mai. Ara té la paraula la senyora Rosa Maria Artigal, que és la directora general d'Educació Secundària, Batxillerat i Persones Adultes del Departament d'Ensenyament. Gràcies, bon migdia a tots i a totes. Només per començar en aquesta breu intervenció, perquè el que realment tenim ganes és d'escoltar-vos a tots els que ara us heu implicat especialment, com ens deia també en Xavier, però m'agradaria començar excusant a la consellera. Sabeu que aquests darrers dies són dies pel que fa a ensenyament una mica intensos i em va agradar quan vaig llegir a la pàgina 19 del llibre que deia les claus de l'escola, les claus que obren.
ja sabeu una mica doncs, quina és la situació. Per tant, em sembla una bona frase per explicar què representa l'escola i aquesta escola que té unes claus que obren a la vida, que obren a les persones, que obren a les oportunitats, que obren a la diversitat, a la inclusió, a les diferències, al respecte a cadascuna de les persones. Em sembla una molt bona frase per introduir el llibre i molt actual en aquest moment que estem vivint aquests dies i que des d'educació i ensenyament ens sentim. Penso que en aquest sentit tots especialment diem-ne sorpresos doncs que l'escola sigui un espai on es pugui tancar. Dit això, el Xavier ens ho ha explicat molt bé, per a nosaltres des del món de l'ensenyament, aquest llibre, que és realment un llibre que pot ser un mestratge i un referent per realment en l'educació en general, perquè parleu de com s'educa, parleu de com l'alumne aprèn, però específicament per l'ensenyament d'adults, que és tan important, com dèieu, que a vegades una mica oblidat, parla d'aquest alumne i parleu de l'alumne des de la importància que ha de tenir el protagonisme. Aquest alumne que ha de ser realment la persona que ens va dient com aprèn, que ens va explicant què necessita, que ens va d'alguna forma, diem-ne, dient allò que és significatiu, allò que és important. M'ha agradat molt quan dèieu que en aquí l'alumne, quan ha estat capaç després d'explicar i narrar tota aquesta història personal important de vida, s'ha emocionat quan ha llegit la seva veu. Em sembla molt, molt important que aquestes persones que han estat capaces de poder-vos explicar, d'obrir-se a tot un procés de vida complex, puguin dir que se senten realment emocionats quan senten aquesta veu. Aquests alumnes que, pel que dieu en el llibre, a través d'aquesta competència lingüística i d'aquest aprenentatge, com deies molt bé, Xavier, transversal, han adquirit valors tan fonamentals i competències que en aquest moment parlem tan transversals com són l'autoconeixement, l'autoestima, l'autocrítica, l'assertivitat, el saber situar-se entre i amb els altres. M'ha agradat també com relacionàveu aquest alumne, aquesta persona que aprèn, clarament amb aquest currículum que li aporta elements de vida, que li aporta el que en diem en aquest moment competències per la vida, el saber aprendre per poder gestionar millor tot el seu saber i tot el seu, diem-ne, saber fer per poder realment viure millor en societat. Tu parlaves una mica d'aquests mestres que éreu. Jo crec que aquest equip de mestres que avui esteu aquí i tots els altres que també feu tan bona feina en el món de la docència i dels adults, aquest equip de centre, m'ha agradat molt quan parlàveu de que sou un equip que teniu clar que la pedagogia és l'art de fer-se preguntes i que hi ha poques respostes. Aquest és un dels elements essencials que els docents hem de tenir molt clar. Sempre ens hem de seguir preguntant. Els nostres savis deien l'educació és sempre un projecte inacabat. Doncs vosaltres ho expliqueu molt bé. La importància també de, dieu, de saber respectar l'alumne i de no qüestionar-lo, de que no se senti que realment hi ha coses que el marquen, que l'assenyalen, sinó mirar amb aquesta mirada de respecte i de crear un procés de vincle. M'agrada també molt bé quan dieu, segons com ens preguntem que són els nostres alumnes, sabem com ens hi relacionem. Aquest és el principi més bàsic del construir realment la confiança, la comprensió i el vincle. Per tant, fixeu-vos que hem parlat d'uns alumnes protagonistes, d'un treball, d'una mirada del currículum que realment té sentit perquè permet adquirir competències i d'un equip que ha permès que aquest triangle esdevingui realment una possibilitat de creixement per a tots aquests alumnes. Jo només volia dir-vos, com a segon element important, és que a mi em sembla que us hem de donar avui l'enhorabona a aquest equip docent de l'Escola de la Model per aquest llibre que realment ens aporta a tots tant. Sou un equip que a través de com
heu treballat, esteu treballant i seguireu treballant també en altres contextos, sou un referent en un model d'entendre una cosa que és antiga, però que ara en parlem molt una altra vegada, en aquest moment tan important de l'educació que parlem a Catalunya, d'un model de com entendre les persones quan aprenen i sobretot d'un model d'uns docents que aprenen creant-se reptes, que aprenen posar-se en situació de dubte, que surten de la zona de confort, que aprenen de la innovació en la pràctica diària, que aprenen sobretot del treball en equip i que aprenen de l'escolta dels seus alumnes. Em sembla que aquest element clarament és un referent que heu de poder, a través d'aquest llibre i de la vostra feina diària, seguir explicant a tots els que ens dediquem, diguem-ne, a la docència. Jo només acabo aquí dient-vos que avui parlem d'aquest llibre i d'aquest equip que realment crea un referent educatiu, però parlem de tots els altres centres d'adults i especialment els, diguem-ne, penitenciaris, que tanta bona feina feu en un context complex. La possibilitat de la formació al llarg de la vida i les noves oportunitats és un repte de país, és un repte educatiu i us agraïm clarament la vostra tenacitat en no fer-nos-ho oblidar. Gràcies a tots i em sembla que hi ha una frase molt, molt, molt important per acabar aquest petit agraïment de que ens hagueu convidat i és el que diu el Papa, que és un dels 13 protagonistes d'aquests relats. Diu, per a mi, antes la escuela era un infierno. Ahora es el futuro. Lo mejor de todo. Lo es todo. Per tant, gràcies a aquests mestres que ens heu assenyalat, aquests alumnes que tenen tant també a què ensenyar-nos. Gràcies, de veritat. Moltes gràcies, directora. Jo ara adreçaré unes breus paraules per cloure aquest acte de presentació i després continuareu i ja em disculpo que no em podré quedar per les mateixes raons que la directora general explicava, que són dies intensos, però sí que no volia deixar de ser avui aquí, malgrat altres urgències, perquè em sembla molt important poder ajudar a subratllar no només l'edició d'aquest llibre, sinó la feina que es fa des de tots els centres educatius que hi ha en les presons de Catalunya, però avui ens convoca el llibre, és el pretext, és l'excusa i és una excusa magnífica i a més està enfocat, crec, de la millor manera que es poden enfocar aquestes coses, que és a partir d'explicar històries. Si alguna cosa especialment tenen els centres penitenciaris és que, i això segur que val per qualsevol escola i per qualsevol context d'una comunitat, però si en algun àmbit pren especialment força les històries personals de la gent, sovint històries molt dures, sovint històries que s'assemblen poc al que els hi passa al comú de la societat, crec que és la presó i, per tant, enfocar la vivència de l'escola des de històries concretes és especialment important i és una gran virtut que té aquest llibre i és també un esforç i una exigència que tots els docents que dediqueu les vostres energies a formar part d'aquestes escoles de persones adultes en l'àmbit penitenciari en sou especialment sensibles al prendre consciència que teniu un alumnat molt singular. Segurament també és molt singular tot l'alumnat de les escoles de formació d'adults que hi ha fora els centres penitenciaris, però convindreu amb mi, estic segur, que les circumstàncies personals sovint se surten del que li passa a la majoria de la gent. I, evidentment, també volia ser avui aquí per tenir l'oportunitat i de manera expressa de fer un agraïment sincer, per descomptat, a tots els docents de les escoles que hi ha als centres penitenciaris, però especialment a tots aquells que en l'etapa final o en algun moment de la vida de l'escola de la Model n'heu format part i agrair-vos la generositat, la dedicació, però la generositat especialment en un moment de canvi. Els canvis poden estar molt justificats,
però no són fàcils i per tant jo sí que us volia agrair expressament i fer-ho en persona doncs tota la comprensió i l'esforç que heu fet en aquest moment de canvi, un canvi rotund, un canvi dràstic, que és el tancament del centre. Per tant, l'agraïment sincer i que en fi que ho pugueu sentir de la persona que avui li toca encapçalar al Departament de Justícia, però us asseguro que és un agraïment compartit per tot l'equip de direcció i per tot el departament. I és una tasca fer de docent a la Model especialment dificultosa en la mesura en què no teniu uns alumnes que necessàriament tinguin una constància i una continuïtat presencial en el centre de llarga durada, perquè la característica de tenir presos preventius fa que encara hi hagi un esforç major d'adaptació, d'identificació de les necessitats i, per tant, de poder articular respostes que durant el temps que teniu oportunitat de compartir amb aquests interns no ens puguin ser-los útils. Però aquest agraïment seria injust que no el fes, aprofitant els que sou avui aquí, que no el fes extensiu a tots els docents que esteu prestant el vostre servei a les escoles d'adults de tots els centres penitenciaris. Els mestres, els docents, per definició, i crec que la societat catalana ho sap reconèixer, els considerem molts uns herois anònims. Segur, no s'entendria una societat sense el paper dels mestres, sense la funció de l'escola i sense la fortalesa de milers i milers de persones que cada dia, amb una il·lusió nova, s'aixequen i intenten donar el millor d'ells mateixos. Són herois anònims que, en definitiva, donem força i donem sentit i donem musculatura a una societat que tenim clar, encara que potser no ens ho repetim prou vegades, que la volem cohesionada, que la volem culta, que la volem enfocada al talent, que la volem enfocada al mèrit. I, per tant, la suma de molts herois anònims és el que fa fort a una societat, el que fa fort a un país, i entre aquests herois segur que els que us toca fer la feina des de dins de la presó doncs, té unes característiques especials que ho fan encara més meritori. L'escola, la formació, l'aprenentatge en el marc dels centres penitenciaris, segurament juntament amb el treball, amb la formació enfocada a les qüestions i a les habilitats professionals, són probablement les dues columnes vertebrals que donen sentit a la política penitenciària de Catalunya, que des de fa molts anys, afortunadament, és una política penitenciària enfocada i adreçada i en què s'hi destinen les prioritats a la reinserció, perquè aquest és el sentit d'un sistema penitenciari, no és altre, no és la seguretat pròpiament, és l'objectiu, la vocació de donar segones oportunitats a tots aquells que les puguin necessitar. I crec que modestament hem pogut en aquesta darrera etapa doncs, continuar empenyent en aquesta direcció, fent un esforç per, en la mesura del possible, donar els mitjans perquè tant des de l'escola com des del que és el treball a les presons es vagi potenciant i sigui útil aquest objectiu de la reinserció. I crec que també hem fet una altra cosa que és important, que és explicar-nos al màxim portes en fora. Nosaltres hem volgut, més en cert o menys, això ja ho jutjarà qui vulgui, però hem volgut aportar el màxim de transparència portes en fora en el que passa dins de les presons. Ens hem esforçat a explicar moltes experiències utilitzant el canal que segurament és més útil, que són els mitjans de comunicació, explicant moltes experiències de coses que es fan als centres penitenciaris, també en les escoles de persones adultes que hi ha a les presons, i tots els programes de reinserció per explicar què és una presó quan hem tingut un episodi crític vinculat al sistema penitenciari, algun intern que en algun permís hagi pogut tornar a delinquir. Hem intentat sempre, que més enllà de donar les explicacions que necessàriament haguem de donar, també l'hem viscut com una oportunitat per explicar la bona feina que es fa a les presons i la bona feina que fan els professionals. I, per tant, creiem que com millor la societat conegui la feina que es fa a les presons, més valorarem l'esforç que es fa i més valorarem el sentit de les institucions penitenciàries. Ara sí, vaig acabant.
això, agraint i acabant amb la idea que començava al principi, felicitar-nos de la coincidència de la publicació d'aquest llibre amb motiu també del tancament del centre. Segurament era una coincidència ni buscada i potser per alguns ni tan sols desitjada, però estic convençut que és la millor manera d'acabar la feina que s'ha fet durant un segle en aquestes parets, en aquest centre penitenciari, i per tant que la coincidència acabi amb la publicació d'un llibre magnífic, magníficament editat, amb històries que parlen de persones i que, i em fa il·lusió que hagi estat així, que els autors hagueu decidit que en la primera pàgina dediqueu el llibre als alumnes, jo crec que això dona la mesura de l'estima, de la vocació i de l'esforç que poseu quan feu la vostra feina. Moltíssimes gràcies i a continuar.